Bona nit a tots, són les 10 del vespre i comencem una nova càpsula de Virus Popular. Ja sabeu, ens trobareu a viruspopular.cat i a totes aquestes xarxes del Facebook, el Twitter, l'Instagram, etc. I avui portem una confinada d'excepció, perquè és una confinada que per mi, personalment, és una persona que em dona molt bon rotllo. Estem parlant de l'Anna Guitart Ferrer. Anna, bon dia o bona nit, depèn de quan ens vegin. Hola, què tal? Molt bé, confinada, oi? Confinada, però estic contenta perquè tu em dones bon rotllo a mi. O sigui, jo crec que l'únic que podrà passar en aquesta conversa és que hi hagi bon rotllo. Però això està... Ara, Això està molt bé perquè és el que necessitem ara. Estàs a Barcelona? Sí, estic a Barcelona. Ara et parlo des dels 2 metres quadrats de la meva terrassa, que mai havia vist amb tan bons ulls i mai havia celebrat tant a mi, la veritat. Doncs sí, sí, perfecte, perfecte. Doncs mireu, jo us presentaré una mica l'Anna Guitart. L'Anna Guitart és periodista, és guionista, és dona de ràdio i això ho vull dir perquè, a més, va tenir el privilegi, perquè jo penso que la gent que el vam conèixer, el Joan Barril, va ser un privilegi de ser membre de participar en el programa La República de Joan Barril, que no és poca cosa, Fa televisió, la trobareu, per exemple, en programes de la Corpo, de TV3, És una gran lectora i jo ara us diré que és una supercomunicadora i això la converteix en una dona imparable a l'hora de parlar d'aquelles coses que tant li agrada, que són els llibres. I ella i jo tenim una cosa, a més, en comú. Fins i tot una vegada ens vam portar un programa de ràdio perquè féssim un combat, doncs que els dos ens proclamem que som les dues persones al món que li agrada més la Festa dels Reis. I ens vam fer un cara a cara sobre aquest tema. I bé, i des de llavors, no, ja d'abans, tenim una amistat molt xula. Vam empatar, em sembla, Amadeu, vam empatar amb això del rei. Vam empatar, clar, que vam empatar, clar que vam empatar. Anna, som-hi. Escolta'm, primer de tot, com va aquest confinament? Doncs mira, va com tothom, va resignada, va a casa, quedeu-vos tots a casa, sobretot, quedeu-vos a casa, fent molt cas de tot el que ens diuen, que crec que ara mateix és el més important, i la veritat, molt afortunada de tenir la sort de que la meva feina sigui simplement quedar-me a casa. Estan passant moltes coses terribles, hi ha moltíssima gent que està treballant per aturar aquesta pandèmia tan horrorosa. La meva admiració màxima per tots ells, perquè quan jo... M'ha passat una cosa, és que surto a aplaudir a les 8 i m'imagino que li passa a molta gent. Surto molt emocionada i realment molt agraïda que hi hagi tota aquesta gent volcada, treballant una mica per tots. I jo ho deia fa poc que des de casa em sento molt part de la societat. És curiós, Aquests dies que és quan hi hem de ser més, és quan ets més conscient que ets una peça d'una cosa molt gran. Mm-hmm. I per tant, a casa resignada, però de veritat que celebrant que a casa tenim salut, que de moment afortunadament és així i crec que és el més important, i desitjant que tothom segueixi totes les recomanacions que ens donen perquè la salut pugui arribar a tothom també. És el més important. Després ja veurem què passa amb les feines. Jo fa uns quants dies em queixava que estava perdent feines. N'he perdut moltes de feines. I realment ens ve una crisi a sobre que segur que serà terrible. Però el primer és que estiguem bé. Per tant, anem a ser obedients, a quedar-nos a casa i a fer doncs, el que puguem amb aquests dies. És curiós, no?, com una cosa, un microorganisme, no?, ens pot fer canviar l'escala de valors i allò que fa unes setmanes ens en enfotíem o fins i tot consideràvem que era dels cumbes o dels inútils, ara és l'essencial, no? És com haver tornat a allò que ens és essencial en les persones. Anna, llegir pot ser la gran arma de supervivència que tenim a l'abast per superar això que estem vivint? Doncs mira, ara jo crec que la resposta que t'hauria donat fa 3 setmanes s'hauria semblat molt a un sí. Ara t'he de dir que jo, per exemple, que sóc una lectora impenitent, com dius tu, que sempre que puc estic enganxada a un llibre, també perquè és la meva feina, però inclús quan no llegeixo per feina, jo llegeixo molt, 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 molt. Aquests dies m'està passant una cosa i m'agradaria compartir-la perquè potser li passa a més gent i crec que està bé que ho puguem dir en veu alta, que és que a mi m'està costant molt llegir. Una cosa que jo estic molt acostumada a fer, jo llegeixo sempre molt concentrada, amb un llapis a la mà, tots els meus llibres estan guixats. Quan sí, deixo algú,
Hi ha gent que em diu, no, no, ja m'agrada perquè així veig on t'has aturat o què t'ha cridat l'atenció. A mi aquests dies m'està costant molt llegir. Si també us passa, jo crec que ens hem de perdonar d'alguna manera. És a dir, quan va començar tot això, jo, per exemple, vaig fer una crida just abans que ens diguessin que no ens moguéssim de casa per anar a les llibreries a comprar llibres, una cosa que jo considero que hem de seguir fent. Hi ha campanyes que ho estan promovent, però jo he de dir que aquests dies no puc llegir. Em costa molt concentrar-me. També, i és una cosa positiva que m'agrada molt, he trobat un llibre que sí que fa, que crec que farà el meu clic per poder continuar llegint. Primera recomanació de la tarda. Mira, no està fluix, però me l'he posat aquí al costat perquè com és una cosa que em surt bastant, és un llibre de la Mònica Batet que es diu Dins del cor de Chopin, que no sé si faig així, si es veurà gaire. Sí, tant, que es veu. El tenim a tota pantalla ara. Doncs mira, aquest llibre m'està enganxant molt. Segurament perquè és un llibre de contes i això també m'ho facilita aquests dies. A mi la Mònica Batet m'agrada molt, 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 molt com escriu. De fet, mira, estic mirant aquí si trobo un llibre. Mira, hi ha un llibre d'ella que es diu Neu, ossos blancs i alguns homes més valents que els altres. Mm-hmm. És una meravella de llibre. Jo em vaig enamorar absolutament d'ella, de la seva escriptura. En aquell moment ens parlava, ens situava en un país que no sabíem quin era, que podia ser Rússia, un país com molt fred, com molt nòrdic, i ara ens porta a Polònia. I t'he de dir que m'hi estic enganxant molt i el recomano molt. Quan l'hagi acabat, em podré fer una recomanació més contundent, però de moment dir-vos que està sent un bon viatge aquest que ens proposa la Mònica Batet. Sí, perquè llegir, en el fons, és un viatge, sempre, no? Sí, sí, és un viatge a altres llocs, és un viatge a altres vides, a altres èpoques, és un viatge fora de nosaltres. Exacte. Té l'avantatge que tu també hi vas, diguem-ne, eh? O sigui, és fora de nosaltres, però és com quan tornes d'un viatge, els viatges normalment et transformen d'alguna manera. A vegades no cal que sigui una transformació immensa, que diguis, m'ha canviat la vida com ens està passant ara, no? Però sempre passa alguna cosa i jo crec que amb els llibres passa el mateix. És un viatge que quan l'acabes hi ha alguna cosa que és diferent. Per tant, sempre quan llegim tenim aquest factor de transformació que nosaltres, quan retornem d'aquest viatge, sigui on sigui, sempre retornem més formats, millors o amb més interrogants, perquè podem tornar amb més interrogants. I tant, sí, sí. Que això sempre ens fa créixer. No són els llibres, això està clar. Clar, sempre ens fa créixer. Diem que els catalans llegim poc. És cert? Jo no ho sé. L'altre dia parlava amb un responsable d'una biblioteca i em deia, no és veritat que els joves no llegeixin i, en canvi, les xifres en principi indiquen que els joves llegeixen poc. Jo ja no ho sé si llegim poc o llegim molt. La veritat és que no t'ho sé dir exactament perquè les dades no les acabo de controlar i tampoc acabo de saber si són reals o no. Se suposa que sí que ho són i se suposa que podríem llegir molt més. També hi ha una cosa que sembla clara, que és que les dones llegim molt més que els homes, que és una cosa que tampoc acabo d'entendre. Però sí, quan fas clubs de lectura, per exemple, o presentacions, sí que és veritat que molt sovint hi ha moltes més dones que homes. Sí, la lectura té una perspectiva de gènere natural. Sí. Hi ha moltes dones que la lectura per elles, doncs, no sé, la deuen prioritzar abans que molts homes. No sé per què això. Jo tinc la sensació també que això canviarà una mica. Però és una especulació que faig així una mica. Jo crec que ho treballaré una mica més i t'ho explicaré quan ens tornem. A la pròxima pandèmia ja tindré la resposta. Sé que et costa concentrar-te en les lectures en aquests moments perquè ens ho has explicat i tal, però ara sí, jo suposo que com que tindrem un temps molt llarg, malauradament, per acomodar-nos a viure en un temps de crisi, suposo que també nosaltres, de fet, portem només 10. Crec que ara, que portem, quan estem gravant això, portem 10 dies confinats. Sí. 10 dies. Realment és un temps molt curt, no? Per adaptar-se a una nova situació que sembla ser que ja diuen que serà molt més llarga, ja de 15 dies, d'un mes, ara ja es parla de 2 mesos, i aquí parla fins i tot de 3 i 4, com ha succeït en altres llocs. Tu, així, a pam, si ara et faig la pregunta, escolta'm, res, dos, tres lectures, dos, tres autors, amb allò, clas, de dir, no de novetats, sinó fins i tot d'aquells llibres que formen part dels fons d'armari de la majoria de gent lectora, que ens poden ajudar d'alguna manera a
a sobreviure o a sortir d'aquest ambient de pandèmic? A veure, mira, així d'entrada, l'altre dia recordava molt Miguel Delibes, que és un autor que a mi em fascina, que vaig començar a estimar quan tenia 15-16 anys. És un autor que a mi em parlava de coses que jo pensava que no m'interessaven. I, en canvi, per la manera com ell me'n parlava, em va començar a interessar. És un autor que té molts llibres on la natura és molt present, per exemple, on la pesca, la caça, formen molt part del seu món, però també té tota una sèrie de llibres. Jo vaig començar amb ell amb un llibre que es deia Mi idolatrado hijo Sisi, que parla d'una família, que parla d'un nen que ja no acaba de ser el preferit. Vaja, fa molts anys que el vaig llegir, però és un llibre que em va agradar molt. Mujer de rojo sobre fondo gris, és un llibre molt trist, però molt bonic. I vaig recordar que llegia molt Delibes al mateix moment en què recordava l'origen per mi de trobar Eduardo Mendoza, que trobo que Eduardo Mendoza és un autor que, si el teniu a casa aquests dies, pot anar molt bé, perquè, per exemple, un Sin Noticias de Gurb, aquest llibre d'aquest extraterrestre que arribava a la Terra i que d'alguna manera no en tenia res i tot era molt surrealista i molt divertit, pot ser el típic llibre que molts tenim a casa i no hi pensem, i en canvi és curtet, és àgil, està molt ben escrit, és molt divertit, pot ser un bon llibre per aquests dies. Després, que tinguem a casa, perquè jo crec que ara, clar, ens hem de concentrar molt en què tenim a casa. Jo hi tinc la rodoreda a casa, que suposo que és una cosa que tots teniu també. El meu preferit de la rodoreda és Mirall trencat. Jo crec que perquè també va ser la primera vegada que la vaig llegir i de cop vaig dir, però què és això? Qui és aquesta dona? Perquè jo encara no ho sabia, qui era la Rodoreda. Vaig llegir aquest abans de la passada del Diamant. I em va fascinar. I aquests dies també veig que a Twitter hi ha gent que va fent recomanacions de Rodoreda. I penso, doncs mira, Rodoreda per mi també és una bona autora, i una autora que, si aneu ara a les lletges de casa vostra, és molt possible que la trobeu. Carai, escolta'm, això ja és... Aquestes recomanacions... Recomanacions a la carta de l'Anna Guitar a viruspopular.cat. Estem esgotant el temps. Ja ho heu vist. L'Anna ens injecta missatge positiu i això ens posa molt, molt contents i tot. Llavors, ara ja he arribat aquell moment que jo faig aquelles preguntes en profunditat de l'entrevista a tots que entrevisto, i la primera és obligada, és: t'has rentat les mans? M'he rentat les mans 25 vegades. Començarem a perdre l'epidermis aviat. I l'altra, que és la que preocupa majoritàriament a tots els catalans: tens paper de vàter? Tinc paper de vàter. Perquè això em poca conya, amb això. No, totalment. I a més, en tinc més del compte, em sembla. Perquè hem descobert que teníem uns rotlles guardats en un armari i ha estat com un descobriment, com uau! Una èpica, t'he de dir. I el meu fill petit està molt content perquè estan com comprimits. Llavors pot enfilar a sobre, pot saltar... O sigui, és perfecte, perquè el paper de vàter he descobert que també pot servir per entretenir. I tant que sí. Escolta'm, Anna, se'ns acaba el temps i això ja és moment de dir-nos adéu. I jo et volia dir adéu d'una manera molt especial, desitjant-te que els Reis et portin moltes coses. A tu també, adéu. Fes molta bondat, que ja saps que és la condició perquè els Reis passin. Doncs això, hem tingut l'Anna Guitart i fins la càpsula, que demà mateix aquí a Virus Popular us servirem en aquest canal de YouTube. Moltes gràcies. Adéu. Adéu. Abans de tot, Anna Guitart, m'has d'autoritzar a que jo pugui gravar aquesta conversa per posar-la a Virus Popular. T'autoritzo que gravis la conversa. Bien!